Catherine Brunet, je viens de Cadaqués, j'ai ici un centenaire de l'année 82. Je viens à la Coma, c'est la deuxième fois, et vraiment c'est génial. L'ambiance, des amis, maintenant. Vivo en Francia, soy el propietario de este coche que es un 88 de 1978 que hemos restaurado con mi amigo Arnaud hace 2 años, un año de trabajo, y vinimos aquí por la primera vez y bueno, de tu puta madre, nos gusta mucho y vamos a volver. Okay, bonjour, Arnaud Gourlin, je viens de France, du sud-ouest. Nous sommes venus avec un Land Rover 88 de 1978, essence. C'est un ex-pompier que nous avons restauré il y a 2 ans. C'est une super sortie, et on est vraiment, vraiment content d'être là. És patrimoni de la humanitat. Sí. Què t'ha semblat una mica tot el que has pogut veure de la Vall de l'Or, si és que no la coneixies? Bueno, no la coneixia gaire i la veritat és que m'ha agradat molt. Ha sigut una experiència amb uns tallafocs molt xulos. Ha sigut tot terreno de veritat, encara que sigui amb aquests cotxes que ja són antiguets, però estic meravellat de la bé que aguanten i de la gent amb la que estem fent aquesta història, pues la veritat és que estem rient molt, és molt divertit. Com és que vinguéssiu aquí a la Coma? Tot bé per una casualitat, per culpa del Toni de Cadaqués, que ens vam trobar a Marroc fent la Santana Trophy i veniu a veure'ns i hem vingut a veure'ls, i la veritat és que no coneixíem això de la Coma i amb l'excusa de venir a veure hem conegut això i molt bé. Ens ha agradat molt, la veritat. Tornarem. Doncs vinga, ens veiem a Formentor. Ens veiem a Formentor. Felicitat! El esfuerzo que ha hecho hoy para poder subir la trialera que no había cojones, y con Nick encima haciendo de...